Comencem aquest poliesportiu parlant de rugbi. Ferran Vinaixa, bona nit. Bona nit. El Rugbi Club Badalona, una derrota, però el playoff se salva. Sí, és agradolça, podríem dir, perquè tot i que els de Badalona van perdre davant del Barcelona Universitari, ho van fer per 15-34, a més, el Barcelona Universitari amb una bonificació. Això fa perdre el lideratge als de Badalona just en l'última jornada de la fase regular, però no afecta els play-off i, per tant, els badalonins jugaran al play-off de a les semifinals del play-off justament contra el Buc Universitari, el Barcelona Universitari, i ho faran el 9 d'abril a Badalona. Per tant, partit transcendental, així jugaran tota la temporada en aquest partit per intentar ascendir, Montse, a la primera divisió. De moment valoraven el partit, evidentment no estaven contents pel resultat d'aquest partit, però amb el cap ja ficat de cara a aquests play-off. Avui difícil, un partit molt complicat, amb un rival dels millors de la Lliga, un partit molt trebat, amb molt joc estàtic, i no en sortien les tuixes, tenim problemes a la tuix, era un partit molt difícil per nosaltres perquè tenim més de 10 baixes, i bueno, últim partit de Lliga a casa, volíem fer un bon paper, però al final l'hem perdut. Vamos a jugar una semifinal en casa el día 9 aquí, la semifinal de la Liga, que son playoffs, y esta semifinal nosotros recuperaremos las 10 lesiones que tenemos hoy. Hoy de 30 fichas solo había 20. Les recupero de aquí 15 días y será otra cosa. Además hoy, como su primer equipo no jugaba, han puesto muchos jugadores del primer equipo y entonces en semifinal no pasará eso. Y espero, todo se va a jugar a un partido, si ganamos el próximo partido, pues estamos en la final de la Liga y ¿por qué no? El objetivo era estar en los cuatro primeros, ya lo estamos. Hay que ganar un partido único para estar en la final y después ya veremos. I d'una derrota anem a una victòria, en aquest cas la del tenis taula. I ho van aconseguir davant dels Falcons de Sabadell, vam tindre problemes tècnics, ara no us podem mostrar aquestes imatges contra aquest rival, contra els Falcons de Sabadell, però 5-1 del tenis taula de Badalona, victòria important perquè venien de perdre de la pista del Calella, un rival directe pels play-offs, i van aconseguir els punts, dos punts a Adrià Fernández, que aquest any sembla que està molt en ratxa, el veiem aquí a les imatges, dos punts més de Pere Navarro, una de les estrelles de l'equip, i un puntet de l'Àngel Carrion. Això permet als de Badalona sumar 32 punts, ara mateix són segons, i estan empatats amb el Calella, que és el primer, però amb un partit menys, o sigui, els de Badalona tenen un partit menys, encara poden atrapar els de Calella. Queden 3 jornades, i el següent rival, Montse, serà l'Esparreguera aquí a casa, esperem a veure si sumen una nova victòria, perquè a casa només han perdut un partit. Tornarà dels Badalona Dracs, nou fitxatge que servirà per fer un reforç de cara a Europa. Un fitxatge de pes, ara t'ho explicaré el per què. Es diu Michel Sanek, és un línia ofensiu de 23 anys i pesa, Montse, 157 quilos. Per tant, sí que és un fitxatge de pes, sobretot important en el futbol americà per frenar els atacants, però un jugador que tant pot jugar, en què sigui línia ofensiu, tant en l'atac com en la defensa. Juga en B del Praga Lions, prové del Praga Lions, que és un equip que ha guanyat 4 lligues austríaques, i a més debutarà, ja sabem que debutarà aquest proper dissabte, que els Dracs s'enfrontaran als Cobres a Múrcia. Per tant, debut del Michel Sane, que sobretot, Montse, ve per reforçar l'equip als play-offs, però també per reforçar-los de cara a la competició europea. Doncs acabem el repàs poliesportiu parlant de badaorientació, d'aquestes 31 escoles que divendres passat van estar al Turó Caritx. És una d'aquestes activitats que sempre us expliquem dins del Badesport, Montse, que són 5 activitats durant tot el curs i que és a cada curs de primària, podríem dir, no? De primer a cinquè i fins i tot ara ja hi ha una prova que és per sisè de primària. En aquest cas, la badaorientació està destinada a quart de primària i han passat concretament per aquesta activitat 1.017 alumnes, molts més, com deies, en el Badesport en general, a les 31 escoles. En aquest cas, 1.017 alumnes, 8a edició d'aquest Badesport, i les activitats que falten ara, com dèiem que n'hi ha diverses, ara en queden dues encara, que és el Badejoc, que serà el mes de maig, i el Badeplatja, que serà el mes de juny. El Badeorientació, com sabeu, us expliquem cada temporada, però us ho recordem, intenta fomentar una mica l'orientació, evidentment, dels alumnes, però també la interrelació dels alumnes d'altres escoles, que no estan tan acostumats a trobar-se i els formen equips per tal que ells es relacionin entre ells i intentin orientar-se i treballar en equip. I el que fem és una cursa d'orientació que han de completar amb ternes per grups i el que volem donar a conèixer és activitats com l'orientació, activitats minoritàries pels nostres alumnes i que puguin d'aquestes activitats fer-ne ús un cop acabat l'horari lectiu i puguin gaudir de l'activitat
física com un benefici per la pròpia salut i, a més, com una forma d'ocupar el temps de lleure a la ciutat. Repassem ara les tres cites més destacades del proper cap de setmana. Comencem pel bàsquet. Real Betis Divina Joventut serà diumenge a 1:45 del migdia. Pel que fa al futbol, aquí a casa, el Badalona disputarà el partit contra el Cornellà, serà diumenge a 6:00 PM. I pel que fa a l'àmbit poliesportiu, una nova cursa, la Magic BDN Running, que serà diumenge a 9:45 del matí. Doncs això és tot per avui, nosaltres ho deixem, estarem pendents de què és el que passarà la resta de la setmana i sobretot el cap de setmana amb els esports. Ferran Vinaixa, moltes gràcies. A tu. Nosaltres ens retrobem d'aquí una setmana. Molt bona nit.